Pressupostos Forcall. Forcall ha aprovat uns pressupostos de 2.872.000 euros que contemplen inversions per a la creació de vivenda social, restauració i promoció del patrimoni i renovació urbana. Els comptes per a aquest exercici mantenen les línies d'ajudes a la natalitat i el comerç local. La càrrega contributiva per als veïns es manté com els darrers anys. Any sexenal. Aquest 2024 és un any molt important per als morellans i morellanes per a la celebració del 55 sexenni. Ja estan en marxa els esdeveniments per a la festa, els tallers de diferents carrers i avui visitem un d'ells. Emmagatzemament Cintorres. Cintorres comença una de les primeres obres d'aquest any 2024 en la creació d'un emmagatzemament que s'utilitzarà per part de l'Ajuntament. L'obra s'està duent a terme al polígon del poble, acabarà, segons és previst, aquest mes de febrer. Denes Morella. Denes de Morella ha estat escollida la millor cursa de 2023. Per enguany ja s'han omplert inscripcions en dues de les tres modalitats. L'edició d'enguany comptarà en algunes novetats. Amb aquestes i altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És divendres 9 de febrer, comencem. Forcall ha aprovat un pressupost de 2.872.000 euros que contemplen inversions per a la creació de vivenda social, restauració i promoció de patrimoni i renovació urbana. El compte és per a aquest exercici mantenen les línies d'ajudes a la natalitat i al comerç local. La càrrega contributiva per als veïns es manté com els de darrers anys. L'Ajuntament de Forcall ja ha aprovat els comptes que regiran este exercici de 2024. El total suma 2.872.000 euros i manté les línies d'anys anteriors. La partida més destacada és la que es refereix a la transferència a l'empresa que gestiona la residència municipal de la tercera edat i per a la qual s'han destinat unes partides semblants a la dels anys anteriors, atès que la conselleria encara no ha confirmat el que pagarà enguany per plaça i dia en este centre. Així, este pressupost contempla per a este servei quasi 1.100.000 euros. D'altra banda, l'Ajuntament aprofita tots els programes de creació d'ocupació de les administracions provincial i autonòmica i reserva 350.000 euros en este capítol de personal. Les despeses corrents del consistori sumen un total de 220.000 euros i les despeses financeres per fer front als crèdits adquirits a la vora de 34.000. Una de les partides més grans és la dedicada a inversions. En este capítol, l'Ajuntament de Forcall contemple la rehabilitació de tres edificis per a la construcció d'habitatge social i d'altra banda continuen en la renovació urbana que projecte, amb l'ajut del Pla Conviure, la millora de diversos carrers i també la urbanització de l'entorn del centre de salut per a poder cedir l'espai a la Generalitat per a l'ampliació d'este centre d'atenció sanitària que preste servei a diversos municipis de la zona. En aquest mateix capítol d'inversions s'inclou també la millora de l'església del convent per adaptar l'espai sociocultural a tota la normativa vigent. I aquesta anualitat també s'actuarà en la ciutat romana de l'Esera i en la Mola de la Vila amb partides de 32.800 euros i 12.000 respectivament en diferents programes finançats per l'administració autonòmica. L'Ajuntament de Forcall manté enguany també una partida per ajudes a incentivar la natalitat del poble i per a donar suport al comerç local. En estos pressupostos no es contemple cap pujada en les ordenances que regulen la contribució dels veïns, però sí que regularitzen els pagaments en el rebuig de l'aigua que porten alguns exercicis de retard. Les pàgines web de l'Ajuntament de Morella, morella.net, i de Morella Turística, morellaturística.com, han incorporat un software per facilitar la navegació a les persones amb diversitat funcional. Es tracta del servei anomenat Actua, de l'empresa Accessit Inclusivo, el qual utilitza diferents sistemes per adaptar-se a diferents dificultats i apropar la informació a totes les persones. D'aquesta manera, la gent pot activar el sistema que necessite, ja que pot ser a través de teclat, amb comandaments de veu, de modulació de so, de lector de pantalla o amb polsadors. Esta és una prova pilot que es realitza a través de l'Institut Valencià de Tecnologies Turístiques. L'ambient sexenal es respira a Morella des de fa mesos. Els gremis estan organitzats i preparant la seva participació i per tots els carrers per on passa la processó es sent el soroll de la màquina que talla paperets. Avui visitarem el taller del carrer Mare de Déu del Pilar. A 189 dies per al començament del 55 sexenni, els veïns dels diferents carrers per on passaran les processons i retaules treballen de valent en les ornamentacions escollides per al vestit sexenal en el seu tros del poble. El carrer Pilar va començar el passat mes de novembre. Ara calculen que estan si fa o no fa per la meitat.
Aquest carrer, que abans es va cridar Alta de Feliu, a finals del segle XIX canviaria el nom a Mare de Déu del Pilar, atès que guarda una capelleta de la Pilàrica entre el veïnat. I no en són molts els veïns en este tram, on quasi totes les primeres plantes estan dedicades al comerç. No en són molts, però saben en bé. Ja somos pocos, pero muy avenidos, que es lo principal. Y se hace la faena y listo. Les flors, pues que antes n'hi havia molta gent, i ara no són poques, però estem molt bé, ha vingut i venim moltes vegades. Terminar l'agosto, al terminar les fiestas, a septiembre ya nos juntemos todos para decidir, bueno, para dar ideas de lo que se podía hacer. El disseny l'ha fet Uguadell i utilitza les tècniques més tradicionals de l'entapissat amb paper arrissat, però introduint algunes novetats i mescles de materials que no es desvellaran fins a la plantada. No, enseguida, perquè vam traure dos i després la majoria o la manera de poder-lo fer i entonces vam pensar que millor este i enseguida vam estar d'acord i a fer este i avant. Que hi ha un tesorero i un president, un vicepresident, però després la faena, més o menys, així en dos o tres, se ho organitzen tot i funciona molt bé. Hugo és el que porta la veu cantant de la faena i com tots creiem, doncs això funciona de meravella. Molta és la feina que porten feta, però encara en queda molta per davant. I és que no s'han buscat un disseny senzill ni volen estalviar en hores de treball. Cadascú aporta el que pot o vol fer i entre tots es tira el disseny per avant. Jo enguany, doncs, com no podem fer molt de treball manual, doncs ens dediquem a col·laborar en el que sigui. La qüestió és participar. Jo només porto dos sexenis, però dos sexenis que faig el mateix tallar paper. Per una feina que s'ha de fer, doncs una altra l'ha de fer, no? De 6 en 6 anys veiem com es van introduint materials i estils nous en la decoració dels carrers, però també com es manté la tradició i tècniques en les composicions de paper, on tots els passos han de fer bé per a que el resultat siga bo. Plegar, tallar, arrissar, entapissar... A l'hora de tallar, la qualitat del paper es deixa notar. Les artistes, elles s'ho manegen bastant bé, però la màquina de tallar se queixa molt, i el tallador també. El problema que tenim és el paper de merda, que ens venen paper d'embolicar, que no és paper de seda d'aquell d'antes, però tenim paper. Mira, este és una meravella. Este negre és una meravella. Sin embargo, aquell que està enrissant aquelles, que és el que tallava estar, que ara més acabat, és molt roïn i fa molt mal tallar. Aquell se talla molt malament, fa molt mal tallar. I gràcies que algú va inventar això, perquè lleva molta feina. Jo imagino que hi ha gent d'antes que anava a la tisoreta, allò devia ser pesat. Les màquines de cosir transformades per a tallar, sens dubte van ser un bon invent. Aquest carrer en té dos, i si s'estorben, també tenen un veí que les sap reparar. També han tingut sort a l'hora de trobar un local per a treballar al mateix carrer. La veritat és que esta casa estava molt velleta i ens van deixar primer, no sé quants de sexenis, dos o tres, el primer piso. Ara el van vendre, però el tercer piso el teníem també buit. I ara, doncs el tercer, i han pujat galons, dos pisos més. Clar que moure armassons no és massa fàcil des d'ací dalt. Pues sí que tenim problemes, eh? No és mentira. Hi ha coses que les hem de desmuntar i muntar-les a un altre puesto perquè no passen pel balcó. El carrer Pilar és un carrer molt comercial. Per no destorbar els negocis, ja fa uns sexenis que van eliminar les polaines i van pujar un poc més alts els motius. La veritat és que ja fa anys que posem unes barres i així ja no posem les polaines que antigament se posaven perquè si no tapem les portes. I sí que parem molt de compte que a les portes que hi ha comerç no posar res o posar alguna cosa alt perquè no tapi la porta. Menys les hores de feina que suposa cadascun dels tapissos que faran, l'altre ho tenen tot comptat o quasi tot. Sobretot, quants tapissos han de fer perquè quede lluït tot el llarg del carrer. Metros per tapissar ne té 85 o 86. De un costat i de l'altre. Home, claro. Però ara ho pengem en les barres al balcó. Papereix d'eixos sí que ho he comptat. Entre 250 i 300 cada dia. Ne tallo jo. I aquelles el gasten com que... Imagina't el que posen. Cada sexeni, en veure les treballades que es fan per ornamentar els carrers, molts comenten que això, si no canvia de sistema, s'acabarà. Així, al carrer Pilar sembla que de 6 en 6 es superen un poc més en aquests tapissos gegants que tant criden l'atenció dels passejants. No, encara no. Més abans no sé, però ara no. Nosaltres posem molta il·lusió. La gent jove fa el que poden, claro, però tots tenen feina i no estan així i tot. No se pot acabar mai. No, mai a l'edat tots fan i tots els joves i tot, i que no se té que acabar. Cada 6 anys no se fa pesat. I per la Mare de Déu, molt menys.
El sexenni es viu plenament. L'harmonia que naix de la trobada diària amb els veïns es cuida amb algun berenaret o soparet per a celebrar aniversaris o sants. I entre pasteta i pasteta es van descomptant els dies que falten per acabar i els que queden per a la plantada, un dels dies més especials. I pel que fa al poble de Cintorres, ja han començat en l'adequació d'un emmagatzemament que utilitzarà el propi consistori. L'obra de la nau industrial s'està portant a terme gràcies al pla de compensació eòlic en una inversió total de 142.000 euros i es pretén acabar al mes de febrer. En els pressupostos aprovats, l'equip de govern de Cintorres ja ha començat a treballar en els primers objectius. A més de les obres en les oficines de l'Ajuntament, per guanyar espai s'ha posat en marxa la creació d'un nou emmagatzemament al polígon del poble. Sí, pues bé, a la parcel·la de davall d'on està l'invernadero, que ja és de l'Ajuntament, estem donant a terme les obres d'adequació d'una nau industrial paus municipal, perquè bueno, ara mateix ja tenim les coses com repartides en diversos llocs i doncs pues, voldríem unificar-les totes ahir. En la creació d'aquest espai per part del consistori, en una inversió d'aproximadament 142.000 euros, es pretén tindre-ho tot junt i així també alliberar espais d'ús per als treballadors de l'Ajuntament. Ho vam sol·licitar en el pla de compensació eòlica de l'IBACE de l'any 2022, que ens van resoldre a final del 2022 i bueno, tenim hasta ara mitat any per fer-les, esperem acabar-les dins del mes de febrer i així durant la primavera fer tots els trasllats dels diversos locals que tenim repartides les coses. Aquesta obra entra dintre dels pressupostos de 2024, que recordem que pugen fins a 1,3 milions d'euros. L'obra s'espera que estigui acabada este mes de febrer, encara que l'ajuda rebuda per part del Pla de Compensació Eòlica doni de temps per acabar la meitat de l'any. Enguany, Denes Morella va quedar finalista com a millor carrera de l'any juntament amb altres tres carreres de molt renom de la província. Amb les seues només tres edicions ha arribat a finalista al costat de carreres tan consolidades en el món del trail, però finalment fos la millor valorada i, per tant, triada com a millor carrera de la província de l'any 2023, segons Carrera Castelló. L'organització de Trails Denes de Morella ha comunicat a les darreres hores que s'han esgotat les places per a participar a les curses de 14 i 25 quilòmetres que tindran lloc el dissabte 18 de maig. Un fet que es produeix a falta de més de 3 mesos per a la prova i que ha obligat a l'organització a obrir una llista d'espera que puga servir per cobrir vacants d'última hora. La carrera serà el 18 de maig, com bé has dit, i bueno, estem molt contents perquè en 2 mesos d'inscripcions hem agotat places a la de 25 i a la de 14 quilòmetres i de fet hem obert una llista d'espera per a que la gent que s'ha quedat fora, com fins al dia de 7 d'abril tenim temps de cancel·lar alguna inscripció o retornar una part de l'import de l'inscripció, la gent que forme part de la llista d'espera entrarà a poder formar part de la cursa. A Trails Denes de Morella, el dissabte 18 de maig, també té lloc la cursa més llarga, la de 45 quilòmetres, per a la que encara queden places i els interessats i interessades poden inscriure's amb normalitat. De moment, 14 i 25 agotades i la de 45 tenim uns 160-170 inscrits ja, que bueno, també van a bon ritme. Un dels fets destacats d'aquesta quarta edició de Trails Denes de Morella per al cap de setmana del 18 i 19 de maig és la pujada al castell, que celebrarà el diumenge pel matí. Mira, tenim una bona notícia, que és que podrem fer la pujada al castell. Des de l'organització, la veritat és que teníem moltes ganes i al final vam parlar amb l'Ajuntament i gràcies a la col·laboració dels dos serà possible que el diumenge a les 12 i migdia fem la pujada al castell. La pujada al castell de Morella mantindrà el format habitual amb eixida des de l'Hostal Nou a la zona de la caseta de Creu Roja i acabarà a la plaça d'Armes de la Fortalesa. Cal destacar que a partir de la setmana que ve s'obriran les inscripcions per a la pujada. Les inscripcions s'obrin el dia 15 i seran gratuïtes per a tots aquells que estiguen inscrits ja a una de les tres distàncies de la cursa de dissabte. I seran 5 euros per als que no estiguen inscrits ja a una cursa del dissabte. També tenim que dir que són 100 places, les places seran limitades a 100. A més, Trails Denes de Morella ha rebut recentment diferents reconeixements d'un portal web especialitzat en aquest tipus de proves i que, com és lògic, ha fet molta il·lusió als membres de l'organització. Sí, per part d'una web de Carreras Montañas Carreras Castellón,
van fer una votació per xarxes socials i vam eixir com a millor carrera de l'any 2023 a la província de Castelló. Intentem fer les coses bé i la resposta que tenim de la gent paix que ho estem aconseguint. Falten 3 mesos per a la celebració de la 4ª edició de Trails Dents de Morella i des de l'organització s'estan intensificant les feines per tal de que tot estigui a punt per celebrar les curses els dies 18 i 19 de maig. I com cada divendres, un nou número del setmanari comarcal Notícies i Salcarrer destacant en portada les manifestacions i tractorades d'agricultors i ramaders de la comarca. A més del recull d'informació de tota la setmana, aquesta edició centrada, com no podia ser d'altra manera, en les tractorades a la nostra comarca, ens porta l'entrevista amb Victòria Martí i Juan Guimerà, matrimoni morellà que han viscut tota la vida entre camions. Els apunts històrics de Pep Querol amb l'article Reedicció bibliogràfica, els esports i la meteorologia tanquen la informació. A Morella, este dissabte a les 7, dintre de les jornades de la trufa, tenim un taller de cuina amb degustació al restaurant Casa Roque. Diumenge, festa de carnestoltes dels jubilats amb dinar a Casa Roque i ball a la Casa Siurana. I a les 7, cinema amb la pel·lícula Vides passades. A Vilafranca, diumenge a les 6 de la tarda, tenim a la sala Carles Pons Soc Hiperactiva amb Pepa Cases. D'altra banda, a Forcall, diumenge tenim a les 9 del matí una caminada a Sant Cristòfol de Saranyana organitzada pel Club Jafarroques i a Portell celebren el seu Sant Antoni, un dels últims de la comarca. Dissabte al matí es muntarà la barraca a les 10 i mitja, serà l'eixida de les cavalleries per l'arrastrada de les carrasques i a les 12 i mitja tindrà lloc la tradicional entrada de cavalls amb les carrasques i encesa de la foguera. De vesprada a les 6, eixida des de l'església cap a l'ermita per escoltar la primera relació i seguidament a la plaça segona relació. En acabar, benedicció dels animals i repartiment de pastissos. A les 7 i mitja, ball pla i crema de la barraca. Per acabar, sopar de pa i porta i ball al poliesportiu. I ja diumenge a la 1 serà la missa i processó en honor a Sant Antoni. Abans de tancar l'agenda, recordem també que este cap de setmana a Benassal se celebra la festa de l'Ajo al matí. Hi haurà pastissos i barreja als porxos i festa infantil de disfresses. A les 12 el dinar i a continuació tardeo. A les 7 de la tarda, entrada de la Riera pels carrers del poble, encesa de la tea i tradicional ball pla a la plaça. I a les 11 de la nit, desfilada de disfresses i ball al pavelló. I això és tot. Que passen un bon cap de setmana. Als esports tenim per davant un cap de setmana molt interessant pels amants del futbol. En el derbi entre el Morella i el Vilafranca ens amplia informació Víctor Tena. Hola, Víctor. Hola, entrem en el temps de l'esport per repassar l'agenda esportiva d'este cap de setmana. En futbol, a la segona Federació Futbol Comunitat Valenciana, l'enfrontament entre els dos equips de la comarca dels Ports. Morella Futbol Club, Club de Futbol Vilafranca, el diumenge a les 17 hores al camp de la fàbrica de Giner de Morella. A la tercera Federació Futbol Comunitat Valenciana, Vilafamés Cintorrà. Avui, divendres, a les 20:30 hores, al camp de l'Estepar de Vilafamés. En categoria juvenil, el Sports Futbol Club Borriol. Divendres, 18:30 hores, al camp del Pla de Mitjull de Cintorres. Avui, esta vesprada a Cintorres. En categoria cadet, el Sports Cadet A, Benicense. El dissabte, a les 12 hores, al camp de la fàbrica de Giner de Morella. I renomar el Sports Cadet B, Nou Sequiol, dissabte, 12 hores, al Pla de Mitjull de Cintorres. En categoria infantil, renomar els Ports Cabanes, dissabte, 10:30 hores, al Pla de Mitjull. En categoria Leví, Alcora A, renomar els Ports A, diumenge, 11:45 hores, al camp del Saltador de l'Alcora. I Sant Pedro A, contra el... En categoria Benjamí, Sant Pedro A, els Ports Benjamí A, partit que serà este divendres a les 10 hores, al camp Javier Marquina del Grau. També en categoria Benjamí, renomar els Ports B, Viladonda C, dissabte, 11:30 hores, al camp de la fàbrica de Giner de Morella. En prebenjamins, prebenjamí A dels Ports, Vall d'Alba A, diumenge, 11 hores, camp de la fàbrica de Giner, i Sant Pedro C, renomar els Ports B, avui divendres, 19 hores, al Javier Marquina. En bàsquet, categoria cadet, lliga preferent, Club Bàsquet Femení Morella, Nou Bàsquet Castelló, dissabte, 9:30 hores, al centre esportiu Jaume I de Morella. En categoria Levi, lliga preferent, Club Bàsquet Castelló, Club Bàsquet Femení Morella, a Levi Roig, dissabte a les 13 hores al pavelló de la Gran Via de Castelló. En categoria Leví, primera zonal, Club Bàsquet Femení Morella, Blanc, Club Bàsquet Castelló C. El diumenge a les 12 hores al centre esportiu Jaume I de Morella. I en benjamins, Burriana, Blanc, Club Bàsquet Femení Morella, en la categoria preferent, dissabte a les 11 al pavelló de la Bosca de Burriana. En frontenis, divisió d'honor, Castelló B, Vilafranca A,
dissabte 16 hores al Club Fronteres Castelló i a la primera divisió provincial Vilafranca B Onda el dissabte a les 16 hores al frontó municipal de Vilafranca. Esta és la programació esportiva d'aquest cap de setmana. I en meteorologia, a la jornada d'avui divendres, per fi han arribat les pluges. Ampliem informació a l'espai del temps. Nosaltres acabem així per avui, però ja saben que a Not la informació no descansa. Altres canals per seguir pendents del que és notícia són Esports Ràdio, el 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies per confiar en nosaltres un dia més. Salut, sort i molt bon cap de setmana. Divendres gris i plujós pel matí, si bé amb un recull de precipitacions prou escàs a la comarca. Jornada amb ambient humit durant tot el dia, vents fluixos de component sud i pluges poc destacades. Temperatures màximes més baixes que les d'ahir. La temperatura mínima a la comarca dels Ports d'aquesta passada matinada s'ha marcat a Coratxà amb 4,9 graus. La màxima s'enregistrava a Forcall amb 20,4. Els efectes de la borrasca Carlota no s'esperen massa importants a la zona mediterrània. De fet, el fenomen més destacat a partir de dissabte serà el vent de cerç, que pot bufar amb intensitat. Dissabte amb núvols i sol, que comptarà amb opcions de ruixats dèbils pel matí. Temperatures a la baixa. Diumenge de núvols i sol, vent de cerç i temperatures hivernals.